control preventiu d'alcoholèmia. La Guàrdia Urbana de Barcelona ha engegat aquest cap de setmana un operatiu de controls preventius d'alcoholèmia emmarcat en la campanya de Nadal. Un dels objectius principals seran els conductors que beuen més del compte en dinars i sopars d'empresa i després agafen el vehicle. El que es vol intentar és conscienciar a tothom que la conducció sota efectes de l'alcohol està totalment prohibida, perseguida per les autoritats de trànsit, en aquest cas Guàrdia Urbana. El que es pretén és ser més efectiu a l'hora de detectar aquells conductors que van beguts, que és el que ens interessa a tots. Retirar de la circulació per risc, perquè ens convé a tots, retirar de la circulació aquells conductors que van beguts. La campanya també incidirà en els conductors que surten de nit i agafen el cotxe a primera hora del matí i en els motoristes. Siempre se encuentra uno mucho borracho por la calle, la verdad, y más al volante. ¿Te ha sorprendido que te parasen yendo en bicicleta? Me ha sorprendido un poquito, pero bueno, hay que respetar las leyes y acercarse un rato. Molt bé, molt bé. Els punts es repartiran per tots els districtes de la ciutat i en diferents franges horàries. Aquest dispositiu específic s'allargarà fins al final de les festes de Nadal.